Benvingudes i benvinguts. Aquest any volem celebrar la diada de Sant Jordi no només com a festa de la literatura i poesia catalana, sinó que volem celebrar-la com la festa de la cultura catalana, reivindicant més que mai la funció vital que exerceix la cultura per la nostra societat. La cultura és un espai de trobada, de diàleg, de reflexió i de creativitat. És la cultura que molts cops omple de significat les coses que ens envolten, que ens fa veure i no només mirar, que ens fa entendre i no només escoltar, que ens fa trobar la màgia enmig de la quotidianitat. El sector de cultura és precisament un dels sectors més colpejats per la pandèmia. Al mateix temps, és un dels sectors més reivindicatiu a l'hora d'explicar cap enfora qui som, d'on venim i cap a on volem anar. És per això que, com a delegació del Govern de Catalunya, fem costat als nostres artistes, renunciant a produir un esdeveniment propi per tal de donar més visibilitat a les valentes iniciatives que han sorgit durant l'últim any. I això ho fem amb un èmfasi en la producció femenina, perquè moltes dones, en tots els sectors de la societat, han vist especialment afectat el seu desenvolupament professional i creatiu a causa dels confinaments. Una de les iniciatives culturals i femenines dutes a terme és la del Festival de Poesia Femenina Shamrock, que es va dur a terme l'octubre l'any passat a Múnich i que va dedicar un apartat especial a la presentació de poetesses catalanes. Comissariat per l'artista, lírica i música Augusta Lahr i pel poeta i recitador Josep Petrals, produït en col·laboració amb l'Institut Ramon Llull, van posar en escena una selecció d'autores catalanes que no us podeu perdre. L'esdeveniment, moderat de forma presencial pel líric i traductor catalano-alemany Axel San José, es va realitzar en un format híbrid. Per tant, es van enregistrar prèviament les intervencions de les poetesses Maria Cabrera i Mireia Calafell, així com petites introduccions de les seves obres per part de Josep Petrals. A continuació, veureu doncs, aquestes tres artistes de la poesia catalana presentant fragments de la seva obra. Aprofito per donar el nostre agraïment al Festival Shamrock per aquesta contribució tan atractiva a la difusió de la cultura catalana, així com als comissaris i les poetesses que l'han fet possible, i a l'Institut Ramon Llull per la seva incansable tasca de visibilització de talent català dins i fora de Catalunya. Us desitjo, doncs, que passeu una molt bona diada de Sant Jordi, acompanyats de la Maria Cabrera, la Malo i Mireia Calafell. Bona diada. Hello, Augusta. Hello, Axel. Ladies and gentlemen, here we are to present the Catalan focus on the Shamrock Festival. This started more than 1 year ago when Augusta and I met on a festival at Ledbury, and we started talking about this. So here is the selection. I have chosen three poets, Maria Cabrera, Mireia Calafell, and Laia Malo, who I love not only for their writing, but also for the way they perform the poems. And here is what you will see today. Maria Cabrera, born in Girona in 1983, has published three books and has won two of the most important prizes of poetry in Catalonia. Her writing is something full of repetitions, but with a feeling of the epic in the quotidianity. You can find in the sound some tragic echoes that put you in a sensitive way. Culpes o fisiologia d'un cor? Que no sàpigues passar la pàgina dels dies antics, dona, que la pols dels dies antics se't quedi aferrada sota les ungles, en forma de llunes blanques, donen runes. No sé si ho deus al Proust, que mai no has llegit,
a l'angúnia dels llibres, al vers que t'encalça, a la verdor de la fruita o a la pluja incessant que t'habita. Que se't facin pans de terra dels records, dona, i que els versos et creixin com plantes grasses, com rates imprevistes en la foscor de la cuina, com tempestes de sorra a l'ull del poema o com l'atac nocturn de les síl·labes que et regira dins del llit. Dona estàtua, dona sola, vers en flames, sargantana, soleil dona i dona obaga. No sé si ho deus al Freud, que mai no has entès, a la fredor del marbre, a la tristesa dels llapis o a l'eco dels teus ventricles. I la sístola et parla de culpes, i la diàstola et diu que genètiques, i les vàlvules del cor sempre, sempre sospiren molt orfes. Venies cap a mi. I tu venies cap a mi amb una mirada peninsular i els llagrimals molt nobles, amb una testa clàssica i l'orgull dels titans a les venes, amb les guerres púniques encara palpitants, amb l'atzagaiada de mil batalles perdudes a les espatlles, bon cop de salsa enfilant la carena, i amb la mà dreta i la mà esquerra enamorades, respectivament, de les llegendes homèriques i dels trens que em creuen continents per l'esquena. Amb una butxaca plena de misteris d'estany i promeses de nits de silici, amb un pou fred de calç amb tota la droga que ens ha lligat tant de temps al port d'aquesta ciutat grega, amb les pomes fermentades al foc lent de l'amor, amb l'amor escaldat al foc brusc de la set, amb els ullets astuts de les sargantanes, amb la son profunda de les províncies d'Espanya, amb set cartes de nano oníric a la màniga i un enginy multicolor per fabular-me les planetes. Per mi, només per mi, venies, i rere teu el vespre s'estenia pels països com una ombra estranya. El sabès. Conec la por dels teus ulls a l'alba i l'espatec de les flames, el crepitar amagat dels boscos, la bogeria dels ocells obrint-se camins d'aire. Érem tots dos una hipòtesi molt vaga, els llindars de la son, el vertigen del dubte i de la nit felina. Ja no caminàvem. Sèiem dalt d'una muntanya on havíem trescat, insaciables, pels senders costeruts de l'ànima. No reies, no em miraves, tenies els ulls clavats en les flames, els ulls, dues flames que no trigarien a fer-me totes les rutes de la cendra per dintre. Molt cruels i molt velles. I jo t'esperava, a la gatzoneta dalt d'un cim rocós ple d'esculls dificilíssims, tentinejant a un esglai de l'abisme. Vens i em salves? Vens i em saltes? Conec els filons de la por dels teus versos, el triangle escalè dels teus gestos, l'animal arraulit dels teus polsos, el retorn dissonant del teu gust quan m'allunyo, el sabor amargant de la taronja que em dones. M'he après totes les albes, m'he après tots els sorolls quiets de la matinada. El bosc, l'ocell, les pedres, la fusta, les flames. I ara, quan del nostre caminar plegats en direccions sens dubte oposades no me'n queda sinó un grapat de pedretes dringuejant a les butxaques, un flascó de vidre buit i tota aquesta pols a les sabates. Ara, que ja em sé de memòria el rosari de la pena, ara, que ja et saps de memòria les filigranes de la llenya a les soques, ara ja m'he tornat gorga profunda, mort i passió, tres dies sense pa i deliris d'aigua. Ara ja duc que dins del pit la nit sencera. Cançó dels dies de cada dia. Demà és la primavera, demà tres oceans, demà mar i muntanya, demà l'hivern sencer. Vindré i farà pujada, vindré i tu no hi seràs, seré un grapat de lletres que no saps pronunciar. Vindré amb l'abecedari i passaràs de llarg, seré un ramat de cabres pujant pel camí ral. Demà portes tancades, demà i els llençols bruts, vindré amb l'ombra molt llarga, vindré i no hi seràs tu. Demà me'n vaig de casa, demà l'hivern encès, demà seré trenc d'alba, em giro i ja no hi ets. Demà la bèstia rara i jo de cos present, demà mutsi a la gàbia, demà noi, re de re. Demà farem conversa, beguts de 5 a 7, demà serem persones, demà de 5 a 7. Demà seràs memòria, demà seràs ahir i entre les meves fotos
un record que no hi és. Passejo per la vora del teu retrat lleuger. Demà escampem la boira, demà noi, re de re. Demà serà l'albada, tu i jo de cos present, i a la cantonada no hi ha cap bar obert. Demà seràs la jungla i jo un ullal ardent. Demà tu fet de branques i el meu cor fet de dents. Demà ni amors ni odis, demà tu ja no hi ets. I a la cantonada escombren els carrers. Salm i paràbola de la memòria pròdiga. Pare meu, que ja no ets al poble. Pare meu, que potser algun dia jo distretament t'estimava. Pare meu, que te'n vas anar pel carrer sense ganes. Pare meu, que potser algun dia molt discret m'estimaves. Per la sang que ens corria tan brava per les venes. Per les faccions de la teva cara que se m'esborren com el crit que ofega el meu pit, pare meu. Per la cicatriu que et partia sencera al ventre, pare meu. Pels tels secrets de la ceba als dits de la mare. Per les tardes tan pàlides a la cuina de casa, pare meu. Per les veus tan confuses del vespre. Pels crits i pels plors i les terrasses en ràtzia, pare meu. Per l'olor de gasoil a la teva roba en tornant de la feina, pare meu. Pels somnis que devien ser teus escolant-se per la pica, pare meu. Pels germans meus escolant-se per la pica, o pare meu. Que retrobi la memòria del pare i del fill, la memòria, la gata vella, la memòria, oh pare meu, el fil que em lliga els teus noms a les teves mans, el teu crani rotund, el teu riure que no m'agradava, el teu ventre partit per la cicatriu del destí, pare meu. Que no hagi de cremar mai més la meva memòria, pare meu, i que no me l'hagi de trobar d'improvís mai més, disfressada de dona escabellada en gabardina i plors en una cantonada ventosa de Manhattan, quan jo només volia anar a collir fonoll passat al pont dels Rojos, sóc pare meu, que trobi tota la memòria, pare meu, que trobi intactes les meves condemnes de nena de 7 anys, que trobi intactes el fonoll i els gallarets vermells, gall, gallina o poll, pare meu, que trobi intactes la teva història i la meva, juntes, volent-se, pare meu, com mai no van poder ser, com mai no podran ser, ara, o pare meu, que ja no ets al poble. Mireia Calafell, born in Barcelona in 1980, is one of the most important poets nowadays in Barcelona, is an example for the new generations. Her poetry is clean and simple and full of love and social compromise. Requisit. La sang que surt com canonada que rebenta. La sang que ataca els llençols blancs i ho fa amb violència. La sang que ve amb un crit que esquerda els òrgans, la sang que no es barreja amb la suor perquè és més densa, la sang que surt a raig d'entre les cames de qui tot just comença, la sang de les dones que són ara mateix a l'hospital, la sang, aquesta sang, els meus poemes. Narcís. No va besar-se els llavis, sinó l'ocell que en aquell instant exacte sobrevolava la font de pedra blanca o el núvol que de sobte era tocar. Que diferents que seríem tu i jo si haguéssim sabut veure el seu desig i llegir el mite en altres termes, entendre que el reflex inclou sempre, sempre, l'entorn, paisatges, els altres. Dafne. Les meves fletxes fan més mal. Les meves fletxes són l'amor. Va dir inflat d'orgull Eros Apolo mentre tensava l'arc amb precisió. Mil anys va estar-se al fil de Zeus perseguint Dafne, que el rebutjava. Mil anys creuant els boscos, temptant d'acorralar-la, i mil anys més nosaltres repetint i repetint i repetint i repetint i repetint i repetint el mite sense posar-lo en dubte, sense negar-lo. Per què no vares dir-me, mare,
que no és dolor i no és condemna, que no és persecució a l'amor, que això és violència. Teoria del caos. 100.000 cabres salvatges desafien un pendent escarpat. Quasi impossible. Alienes al perill, baixen en grup i és evident que tenen pressa. Corren i s'esveren i saliven. Han pressentit l'assalt enllà dels Alps. Admiro. Surs de l'aigua. Sé on van. Simulacre. Tu, que pots recórrer el món dins la pantalla, di amb exactitud quin és el to del blau de la Praia d'Ossono, a Paratí, si ja ha arribat l'estiu a la Camarga, com mou lleugerament les oliveres el vent Nestí Palea. Penses sovint en l'àvia que, tot i néixer una illa, mai no es va banyar al mar. Mira, voldries dir-li ara. Hem escurçat distàncies, però seguim igual. Tenim a tocar l'aigua i no ens sabem mullar. No és veritat. No és veritat que amb cada ves reneixi el món. Ploguin estels al fons dels ulls i els tarongers toquin el vent i olor d'estiu a tot arreu i al mar, més sal i al cel més vols. No és veritat que amb cada ves siguin més lents tots els degels i un os polar corri tranquil sense la por de caure avall i arrelin flors als pics més alts on fa tan fred avui també. No és cert, et dic, que amb cada ves siguin més greus tots els accents i balli el món entorn del sol com un dervix vestit de blanc i els cactus secs no punxin tant, que et dic que no. Que no és veritat que entre tu i jo, quan ens besem, canviem els tons de les ciutats que no hem vist mai. S'omplin d'ocells els bulevards de llocs perduts, on canta el corb que portem dins. Et dic que no és veritat. Però sobretot, no deixis mai d'allargar el bes, per si de cas és un error el que jo crec, i amb un sol gest ho desfem tot, que la veritat, ho sé del cert, és tan sols fer. I fer vol dir voler-ho tot. I tot vol dir allarga un bes. Comiat. Dir-te adéu era això. Veure com cremen boscos i ser jo tots els arbres. Veure com cremen boscos i ser jo tots els arbres. També la pluja ferma que ha començat a caure. Rols. Havies cregut sempre que eres l'animal. Gasela, que ha travessat el bosc de nit a la recerca d'un tros de cel més vast i es desorienta i s'extravia i s'espanta quan veu sobtadament els fars d'un automòbil. Com l'enceguen, com avancen, com li glacen el llom i li arquen l'espinada. Sempre pensant que tu eres la víctima. Sempre amb la por del cop sec al capó, la sang tacant el vidre, ni temps per a cridar. En canvi, avui et sorprens en adonar-te que la fotografia que han capturat les càmeres, les mans que agafen el volant, són com les teves. Balenes franques. Quina delícia el joc de les balenes quan no hi havia espècies ni hemisferis. Quanta complicitat sota la mar abans de l'espatec, de l'estampida, d'aquell fugir sense saber per què cap altres oceans i separar-se, d'aquell partir-se el gel inexplicable. I ja mai més els dies sense temps on tot el que calia era saltar, i ja mai més foren regals les ones, sinó un recordatori de distàncies. El dolor constant de qui ha perdut l'altre. S'estimaven. Jo sé que s'estimaven. És fàcil reconèixer en els teus ulls el moviment tectònic de la Déu, l'angoixa a la mirada de les bèsties. Com d'alts eren els salts que tu i jo fèiem.
Laia Malo, born in Berga in 1984, is a very good translator, and her poetry is powerful and sincere. With Jaume Reus, they have a project of called Jansky, where they mix together poetry and music. It's a very nice way to hear the poetry of Laia. El cigarret no et ve de gust. Arreu hi veus nens fent rotllana, una reunió permanent de l'associació de pares i mares. Però t'hi manquen parcs amb gronxadors aquí al teu barri. Els aparadors sols hi anuncien prendes d'adult en miniatura. Tus la mà esquerra posada plana sobre la panxa i una excursió de la classe dels llops travessa la Via Laietana. Alces el cap perquè ja et roda i al cel hi ha un globus d'elefant. No saps per què, però a l'estanc t'hi compres dues pegadolces. El guà punxat, el sol solet pel fil musical i al replà de l'escala hi ha un cotxet amb una nina que plora. I ja no goses pujar dalt. No hi tens pas res d'això que et busca. Entres al bar, em passes fum, vas al lavabo i calces avall, desterres l'equívoc a les clavegueres. Purgatori 33. Obre el pit a la veritat que ve i esteni les mans, esbatana-hi el cor, eixample el cervell, esberla't el cap, esmola el nas, la boca i les orelles, esportella les parpelles i ensenya'm els ulls. Esventra't l'ànima, engrandeix-la. T'ha aterrat un alienígena al balcó amb totes les seves naus. Hi ha tanta carn als meus malsons que em llevo suada com d'haver-te deixat entrar a l'estació humida de l'Índia. I recordo només olors, el so de la teva veu, un citar, i jo, majestuosa vaca, m'ofreno al dia. És natura ben humana el anar follant com d'una gana i fantasia animal voler veure-hi la ganyota, la mateixa, al mirall. Oreneta, ve mon pare que amb l'escombra tomba el niu mentre diu, vas néixer una primavera i pariràs un fill dels hiverns. Jo sóc l'hereva de la ben parlada, però em retallaren el nom i vaig créixer només la que parla. Si amb tot el dir ella no s'ha salvat dels fuets, dels ganxos ni la foguera, si el seu Déu pogué tan sols cobrir-li la dignitat de neu, a mi, jove insolent, una mort sanguinària i inclement m'espera. La ciclogènesi està anunciada. Malgrat això, em presentaré a declarar voluntària. Aquest amor no el vull callar, encara que em surtin corbs negres i no pas coloms per la boca. Quan vaig néixer, tenia ales. Ho sé pel mal que em fan els omòplats cada vegada que em foto de lloros i em provo d'alçar. Per què em van caure? O qui me les tallà sense jo adonar-me'n? És el misteri que m'acompanya mentre m'arrossego desmembrada pel tros de vida que em toca. La mar s'ho empassa tot. I llenço les ganes de violar-te quan t'esperes a l'escala no volem-me fer l'amor. I llenço l'estrambòtic enyor de tenir-te dins i no trobar-te com una ferida sense bala. I llenço els mots amb una pala si escric versos que per error aconsegueixen trempar-te. I llenço les ganes d'estimar-te, els llibres forrats de la sala,
les mosquetes del xador. I la mar s'ho empassa tot. Flor de pancratium, pell de cirera, cordes d'un arpa, sal d'escorpí, bava d'erissó, llavor de tomaquera, os de la música en pols i vi. Quan hi ha un exèrcit de ballestes apuntant-me de ple el pit, sé que Venus volta a prop, que la lluna ha sortit plena, o ja és aquí, la primavera. Aleshores, faig una passa gegantina fins a la finestra, l'obro estirant amb un cop sec i decidit i m'esbatano la camisa com dient: dispareu, venga. Flor de pancratium, pell de cirera, cordes d'un arpa, sal d'escorpí, bava d'erissó, llavor de tomaquera, os de la música en pols i vi. Danke.